Hola, bona tarda. Què tal? Com va anar la pràctica del cor? A mi em va semblar molt interessant el poder aportar aquesta pràctica perquè vaig veure que centrar-nos en el cor era una gran, era d'una gran importància perquè el cor i el cervell estan units. Quan el cor es relaxa, li envia una notificació al cervell, li envia inputs al cervell de que les coses funcionen bé. Bé, avui potser un altre dia us parlaré més de la importància del treball amb el cor i de la repercussió que té en el cervell. Però avui us vaig a introduir la penúltima pràctica de la relaxació autògena de Schultz. És el plexe solar. Ens posarem les mans entre el melic i el final de l'esternón, o sigui que això que es diu a l'estómac. Ens posem les mans aquí i anem a començar, com cada dia, cadascú s'asseu com li sembla més oportú, perquè ja ha trobat com és la seva vida, com és la seva relaxació, com és la seva postura ideal, i llavors, com cada dia, afluixem la roba si hi ha alguna cosa que ens molesta, els sostens, les calces, vull dir, alguna cosa que ens apreta i que no deixa que el nostre cos estigui lliure de coses que el comprimeixen, i ens preparem per connectar amb la respiració i fer la relaxació de base com altres vegades. Bé, doncs respirem profundament 3 vegades. I prenem consciència de com ens sentim en aquest moment. Com se sent el nostre cos, com se sent el nostre cor i quins són els nostres pensaments. Si hi ha alguna cosa que ens preocupa, i anem a començar ja definitivament la pràctica. Anem a portar l'atenció a la cara i anem a afluixar la cara, el front, les parpelles i tota la zona que envolta els ulls. Recordeu com si tinguéssim una màscara. Relaxem la part de les celles, i totes les altres al voltant dels ulls, i afluixem totes les tensions. Afluixem les galtes, els llavis, la zona que envolta els llavis també, i anem a entrar a la boca. Per mi és molt interessant la relaxació interna de la boca. Anem a afluixar el paladar, les genives, afluixem també la llengua, la inserció de la llengua a la gola, les mandíbules, i cada vegada que traiem l'aire afluixem una mica més a l'interior de la nostra boca. Afluixem a l'interior de la nostra boca, sentint com si s'expandís, com si dintre la nostra cavitat bucal es fes una gran cavitat. Tot es fa més gran internament. Sortim de la cavitat bucal i anem a la barbeta, a les mandíbules per fora, i anem a fer
un moviment amb les genives cap a un costat i cap a l'altre. La geniva de baix es mou, costat, l'altre. I anem a afluixar les cervicals, permetent que quan s'afluixen les cervicals s'amplia la circulació de la sang que arriba en el cervell i el nutreix. Així que afluixem les cervicals, afluixem les espatlles, l'espatlla dreta, l'espatlla esquerra, afluixem les dorsals, els omoplats, i anem respirant profundament, afluixant cada una de les parts que anem anomenant. Afluixem les lumbars, el sacre i el còccix. I sentint com tota la nostra esquena s'afluixa i es relaxa. S'afluixa el cantó dret de l'esquena i cada vegada que traiem l'aire es va afluixant una miqueta més. I s'afluixa el cantó esquerre de l'esquena i anem a afluixar la musculatura que està més a prop de la columna. I afluixem la musculatura que hi ha entre vèrtebra i vèrtebra, que és una mena de coixinet que amb l'edat va baixant l'esponja es va com fent més prima i és per això que a la que ens anem fent grans podem baixar 1 o 2 centímetres de la nostra alçada que teníem fa uns anys. Doncs afluixem tota l'esquena, la columna, i anem a afluixar la part de davant, el tòrax. Anem a intentar afluixar el tòrax per dintre, com si poguéssim entrar a dintre del tòrax, de l'esternón. Afluixem a l'estómac, afluixem el ventre i el baix ventre. Afluixem les angonals, afluixem la cama dreta i el peu dret, la cama esquerra i el peu esquerre, les dues cames i els dos peus. I cada vegada que traiem l'aire ens anem afluixant una miqueta més. Una miqueta més. I anem a observar ara com ens sentim després d'aquests minuts de relaxament de base que ens preparen per a connectar més profundament, com cada dia, amb una nova proposta. Observem com ens trobem, si hi ha alguna part del cos que sent alguna molèstia. Observem si la nostra respiració és més profunda. I doncs anem a connectar amb el plexe solar.
El plexe solar és la zona que hi ha entre el melic i el final de l'esternón. Ens posem les mans aquí, al plexe solar. I avui anem a recordar amb això del plexe solar quan treballàvem l'escalfor. I anem a començar a respirar sentint el moviment del plexe solar. L'aire entra pel nas i surt per la boca. I anem portant l'escalfor al plexe solar. La calor es difon per tot el plexe solar. Deixo que el meu estómac s'escalfi. El meu plexe solar, el meu estómac estan calents. Hi ha vegades que l'escalfor de l'estómac irradia cap a la zona lumbar. Almenys a mi em passa. I és molt interessant i molt bo que l'escalfor faci com un cinturó a tot el meu estómac i a la meva zona lumbar. El meu estómac està calent, tranquil i relaxat. Sento el calor en el meu plexe solar, al meu estómac. I deixo que irradie cap a la part lumbar. L'escalfor s'expandeix per tot el meu plexe solar. El meu estómac funciona bé. I tots els òrgans vitals que estan per sota del diafragma, que és un gran paraigua, funcionen bé. El meu estómac i altres òrgans estan calents, relaxats, distesos. Tots aquests òrgans, l'estómac, el diafragma, estan relaxats, distesos. El meu estómac està assossegat, serè, tranquil. Que interessant és sentir aquesta escalfor que nosaltres mateixes podem crear, portant la circulació de la sang cap a aquest òrgan, cap a l'estómac i tots els òrgans que l'acompanyen. El pàncreas, el duodè, el fetge, el diafragma, que és aquest gran paraigües que ens ajuda amb el que fem la respiració. Tota aquesta zona està calenta.
tranquil·la, calmada, serena. Cada vegada que traiem a l'aire anem escalfant una mica més tota la part de l'estómac, permetent que irradi l'escalfor cap a la zona lumbar. I jo mateixa sento com l'escalfor es va irradiant a tot el meu cos. De l'estómac, les mans, que tenen un pessigolleig a la palma de les mans, a la cara, tot el meu cos s'omple d'escalfor. Estic relaxada, sento el pes del meu cos, l'escalfor, el batec del meu cor regular i amb força. Sento una respiració tranquil·la, harmonia, tranquil·litat. Tot el meu ésser respira. I avui concentrats en l'estómac. Escalfem tot l'estómac. I ara prenem consciència de com ens sentim en aquest moment. Prenem consciència de quina diferència hi ha entre el primer moment que hem començat, el segon moment i ara, després d'activar l'energia en el nostre plexe solar, a la nostra zona lumbar. Bé, i ara anem a activar les qualitats positives de la nostra personalitat. La confiança en nosaltres mateixes. La seguretat que en cada moment de la nostra vida fem allò el millor que podem amb totes les estratègies i les possibilitats que tenim. Activem l'harmonia del cos i de la ment, que estan relaxats, tranquils, serens. Activo la presència del meu cos, l'escalfor del meu plexe solar i de la resta del cos. Activo també la il·lusió. Revisem el dia d'avui i mirem les coses positives que ens han fet il·lusió. Mirem si hi ha alguna cosa que ens ha fet il·lusió en el dia d'avui. I anem també a connectar amb un futur més proper o menys, cadascú segons necessiti i vulgui, en què passarà alguna situació en la que estarem il·lusionats, contents, tranquils, plens d'il·lusió.
I avui anem a afegir l'agraïment. L'agraïment a les coses positives de la nostra vida. Abans d'acabar la pràctica, intentarem pensar en 3 o 4 coses de les que estem agraïdes. Bé, i ara us proposo que abans d'anar a dormir per la nit penseu en aquestes coses a les que esteu agraïda i també penseu en aquestes coses que passaran i que us fan sentir il·lusió. Per mi la il·lusió és una gran cosa, és una gran sensació. En un moment molt difícil de la meva vida vaig treballar la il·lusió i em vaig sentir molt plena i molt acompanyada. Quan vulgueu, podem començar a bellugar els peus, les mans, les cames. Respirarem profundament i quan vulgueu, obrireu els ulls i mirareu al vostre voltant com si fos la primera vegada. Sovint és important mirar les coses com si fos la primera vegada, perquè llavors estem presents amb l'aquí i amb l'ara. Bé, estimades amigues de tot el món, us dono una abraçada i ens veurem la setmana vinent. Adéu, bona setmana.